Roselles, de Joana Raspall. Continuem amb el projecte que teníem obert. El que farem ara és introduir la cançó de fons, per exemple, aquesta. Ja està. Fixeu-vos que ara s'ha reduït la línia de temps perquè aquesta cançó dura aproximadament 4 minuts i mig. En canvi, la gravació que vam introduir en l'altre moment dura aproximadament uns 16 segons. Què hem de fer? Doncs seleccionar un tros que ens agradi. Amb aquesta eina, que estigui clicada, podeu clicar allà on vulgueu i amb la tecla espai ja sabeu que podeu escoltar. Seleccioneu el tros que més us agradi. Per seleccionar heu de clicar i mantenir el botó clicat i arrosseguem. Per exemple, aquest tros m'interessa. I ara el que faré és tallar-lo fent Ctrl+X. Ha desaparegut, oi? Llavors, podeu tancar això, cliqueu aquí aquest espai gris un cop i feu Ctrl+V per enganxar. Fixeu-vos que ara hem enganxat la cançó només al tros que havíem retallat. Vull escoltar només aquest tros sense la meva veu, per tant, silencio aquesta i ara només escoltaré una pista. Tornem a clicar aquest botó. Ara vull ficar la línia de temps una miqueta més llarga per poder treballar millor i veure millor aquesta pista. Per fer això utilitzaré el símbol més i el símbol menys. Cada cop que apreteu el més, la línia de temps es fa més llarga. Compte perquè la barra també l'haureu d'anar desplaçant. Jo us recomano que utilitzeu aquesta vista un cop més, aquesta on es veu segon a segon. Veieu? 0, 1, 2, 3 i així veig bastant millor les zones de la veu. Ara el que faré és agafar aquest so i desplaçar-lo a esquerra-dreta. Amb aquest botó clico i puc moure allà on vulgui jo la pista d'àudio. En aquest cas vull que primer soni aquest so com d'ocells i després que soni la meva veu. Per tant, ho posaré més o menys així i escolteu el resultat. Roselles, de Joana Raspall. No floriu tot. Imagineu-vos que vull deixar una miqueta més temps de que s'escolti el so de fons abans d'escoltar la meva veu. Per tant, seleccionarem tot aquest tros, el tallarem, però en lloc d'enganxar-lo en una altra pista, seleccionaré el moment on vull que comenci i enganxarem Ctrl+V. Fixeu-vos que he allargat tot aquest tros. No floriu totes alhora, roselles del camp de blanc. Sou tan i tan lluminoses que em deixeu enlluernat. Aquí, després d'on diu enlluernat, vull ficar un altre efecte. Per tant, torno a obrir la carpeta i arrossego l'efecte de llum cegadora. Aquí la tenim. Evidentment dura molt poc, no arriba ni a un segon, em sembla. El que faré ara, fixeu-vos que cada cop que fiquem més pistes és més difícil treballar, però hi ha un petit truc que és posar el ratolí entre pista i pista, fiquem el ratolí i quan veiem aquest símbol cliquem i amb el botó clicat desplacem cap a dalt. D'acord? Acabo de fer més espai. I també el que vull és ficar aquest so aquí dalt, canviar-lo d'ordre perquè m'ajudi a localitzar millor aquest punt. Per tant, clico aquí la fletxa i li dic desplaçar la pista cap a dalt. I ja la tinc aquí dalt. Ara, amb l'eina d'esquerra a dreta, moc el so fins allà on el vull. Recordeu que podeu modificar la pista de temps un altre cop per veure-ho millor. Evidentment he de moure la barra i ara puc ajustar molt millor perquè veig els segons. I escoltem el resultat. Sou tan i tan lluminoses que em deixeu enlluernat. Jo vull veure si la cresta d'aquell mar esvalotat, entre el verd de les onades, les espigues, engrana. I ara vull ficar un nou efecte, el quart i últim en aquest cas, sobre les oles de mar. Arrossego. I aquí les tenim, les oles de mar. Les vull posar al final del poema. Primer de tot faré la pista més petita i, evidentment, la pujaré, la desplaçaré cap a dalt. Un cop i un altre cop. I ara, amb el botó esquerra-dreta, puc moure i desplaçar-lo allà on vull que comenci. Vull que comenci aproximadament aquí. I ara anem a escoltar el resultat. Si la cresta d'aquell mar esvalotat, entre el verd de les onades, les espigues, El primer que he notat és que aquest so és molt fort i redueix
el so de la meva veu. Per tant, aquest so l'he de suavitzar. Per fer això, utilitzaré aquest botó. I compte, fixeu-vos que en el moment en què el cliqueu, apareixen unes línies blaves i el vostre cursor es transforma en aquesta mena de triangulets. El que he de fer ara és marcar un punt, per exemple, aquí, i baixar cap a baix. Si us equivoquéssiu i fiquéssiu, per exemple, sense voler uns punts i féssiu coses rares, recordeu que amb la tecla Ctrl-Z podeu desfer les accions una a una i com si no hagués passat res i tornar-ho a provar. El que us dic és marcar un punt i baixar tot el volum. Més o menys per aquí, i ara toca escoltar per veure el resultat. Jo vull veure si la cresta d'aquell mar esvalutat, entre el verd de les onades, les espigues, en granit. Per acabar el nostre projecte, evidentment, ara puc calcular quan vull que duri. Aquí s'acaba la veu del projecte a 30 segons, no cal que posi fins al minut 1:15. Per tant, seleccionaré més o menys aquí tot aquest tros i l'eliminaré, Ctrl+X, i també seleccionaré per aquí i eliminaré aquest tros. Ara ja per acabar el meu projecte torno a posar la vista d'un segon i agafaré i posaré que la veu comenci de manera suau. Per fer això també he d'utilitzar aquest punt. Però aquest cop he de fer. Clico un punt i intento que aquest punt estigui a dalt de tot. Però, compte, si tireu més a dalt de tot, el punt desapareix. Per tant, cliqueu aquí i pugeu-lo fins a dalt, però no continueu o desapareixerà el punt. Després en marco un altre aquí al principi i recordeu que el podem anar movent i crear aquesta mena d'ona que va de menys a més. Això per què serveix? Això serveix perquè el so ara va de 0 fins a 100. Fixeu-vos. S'ha suavitzat el so i cada cop s'ha anat sentint més fort. També ho podem fer al final de tot per acabar el poema, però aquest cop ho farem a l'inrevés. Activo els punts i marcaré un punt, per exemple, des d'aquest segon i l'altre aquí al final. I, evidentment, a l'altra pista faré el mateix efecte, perquè m'interessa que tot el so es vagi suavitzant. I aquí tenim el resultat que ara podem escoltar, a veure com acaba. I aquí tenim el resultat del nostre poema sonoritzat. També podria fer una última cosa, per exemple, és que quan acabo de parlar el so de les onades s'escolti més fort. Recordeu que abans havíem reduït tot el so. Per fer això, activarem un altre cop els punts i marcarem un altre punt aquí, que és just quan acaba la veu, aquí, i un altre per anar pujant el so fins a dalt de tot. Aquest ara també puc acompanyar-lo i mentre no toqui l'últim punt continuarà mantenint-se la curva. Recordeu que si heu ficat punts de més, els podeu eliminar arrossegant-los cap a dalt de tot, fins que desapareguin. I ara sí que tenim el poema acabat. Fixeu-vos amb l'efecte de que augmentarà el so del volum de les ones. Anem a exportar aquest àudio en format MP3. Arxiu, exportar àudio. Ho guardarem a l'escriptori i li posarem un nom, per exemple, projecte poema, acabat. Aquí és molt important que hi hagi seleccionat MP3 i ficarem guardar. Aquí surt una finestra perquè posis informació, no cal que l'omplis, acceptar. I automàticament es transformarà el vostre arxiu en MP3. Minimitzo i fixeu-vos que ha aparegut aquí. Ara faig doble clic i escolto el resultat. Roselles, de Joana Raspall.